I aquest dilluns també volem parlar del que van deixar la gala dels Premis Gaudí a casa nostra. Els reusencs Alba Sotorra i Oriol Tarragó van rebre aquest reconeixement pel documental El retorn a la vida després de l'Isis i pel so del film 3, respectivament. Sotorra es va endur el Premi Gaudí a la millor pel·lícula documental on viatja al Kurdistan per mostrar la dura realitat d'un grup de dones atrapades pel seu passat com a membres de l'Estat Islàmic. És el segon Gaudí que guanya la reusenca en la seva trajectòria, ja que l'any 2016 ho va fer amb el documental Game Over. Per la seva banda, Tarragó ha estat guardonat pel so de la pel·lícula 3, juntament amb Daniel Fontrodona, Marc Bec i Marc Ors, i aquest ha estat el seu vuitè Gaudí.